El compromís de l'Hospital de Sant Pau sempre ha estat tenir cura dels ciutadans, de la gent de Barcelona i en extensiu de tota la societat. Els pneumòlegs, òbviament, no vivim aliens a aquest compromís i, de fet, el nostre primer curs de pneumologia va ser a l'any 1927, tractant en aquell moment el tema que era l'epidèmia de moda, que era la tuberculosi en aquella època. Ara renovem aquest compromís amb la 50a edició del nostre curs i per això volem reemprendre temes d'actualitat. Concretament parlarem de l'impacte de la pol·lució en la salut respiratòria de les persones, així com de l'impacte i les conseqüències que poden tenir les noves formes de fumar que tenim a la societat moderna i temes també de molta actualitat com pot ser les possibles seqüeles pulmonars que pateixen i que patiran algunes persones que hagin tingut la Covid-19 de forma greu. Comptarem, a més, amb una conferència especial en la que se'ns parlarà com el canvi climàtic afecta a la salut de les persones i també discutirem les darreres novetats diagnòstiques i terapèutiques en la patologia respiratòria com l'asma, l'EMPOC, les apnees del son, el càncer de pulmó.